i l'Estia Menorca debuta avui vespre a les 8 a la Les Plata. El Real Múrcia és el rival del primer compromís que l'equip d'Oriol Pagès afrontarà amb totes les armes, disposa de l'afició i del capità. Pitu Jiménez està recuperat. Pitu Jiménez canta. Pitu Jiménez riu. El retorn del base madrileny és la millor notícia per fer front a l'estrena a la nova categoria i a un rival que el cos tècnic té més que analitzat. Defensivament molt agressiu, que apreten molt línies de passe, que pressionen molt la pilota, que et treuen de sistema moltes vegades i hem de ser capaços d'evitar això. Sigui com sigui, la pretemporada realitzada i l'estudi de l'adversari no garanteix la victòria. Si em dius que començo perdent i guanyo els dos següents, ho prefereixo que començar guanyant i perdre els dos següents, no? Llavors, al final, sempre guanyar està bé, aquesta és la primera oportunitat que tenim i hem d'intentar agafar-la. El que sí que té clar l'Estia és que comptarà amb el suport del sisè home. Anant pel carrer notes doncs, que la gent ja té ganes de bàsquet. A ells demanar-li res perquè ens donen molt més del que ens mereixem, diria jo. Mentre l'equip prepara el debut, encara s'han fet afiliats de darrera hora. Molts ganes bàsquet i és la manera de passar-ho bé, no? Quan t'he dit ja està bé. I d'aquí un parell d'anys pujar. La taquilla del Pavelló Menorca tancava nit amb prop de 600 socis.